Bon dia, són les 12 del migdia i ara estic buscant un lloc per poder llogar una moto i després el que faré serà anar al Tiger Muay Thai, que és el lloc on vull anar a entrenar aquests dies, demanar pressupostos, tot i que ja ho he vist per internet, em sembla que són 3.000 bahts per entrenar durant una setmana les classes de MMA i de Muay Thai i res, i després segurament entre una cosa i l'altra ja serà l'hora, tindré temps per dinar però ja seran les 4, que crec que la majoria de llocs aquí els entrenos es comencen a les 4, o sigui que ja podré entrenar. I res, de moment està fent un dia una mica núvol i el color de la platja sembla que sigui molt maco, però clar, com que està núvol no... és el típic que no s'acaba de veure del tot bé. De moment és això. Vale, doncs acabava de llogar la moto, estava anant amb moto amb el casc a la mà i la gorra posada i m'ha parat un policia i m'ha dit que no podia anar per dintre la ciutat sense casco i tota la pesca, tot i que tot Déu hi va, m'ha dit que no hi podia anar i m'ha ficat una multa de 500 bahts i he estat parlant amb ell i he dit tu, tio, que anava a l'hotel a deixar el casco perquè portava la gorra i no tinc lloc on ficar la gorra i tota la pesca i clar, evidentment no m'ha cardat ni cas i m'ha dit, bueno, vés a l'estació de policia i parla-ho allà. I aquí he anat a l'estació de policia i els he dit que només tenia 200 bahts i m'han cobrat 200 bahts i ara he de tornar amb aquest a demanar-li el meu carnet de conduir perquè també em volia clavar 100 bahts per no portar-lo, en fi, un show. Que per dintre la ciutat, nens, porteu casco. Bé, doncs ja estic aquí al Tiger Muay Thai i és molt diferent de tots els gimnasos on havia estat. Això està ultra preparat i m'agrada, perquè vol dir que com a mínim les classes seran de qualitat. Ara vaig a pagar i ja faré la primera classe de MMA que comença d'aquí 2 hores. Sembla que he llogat la moto del dimoni, perquè ara mateix m'acabo de quedar sense bateria i hauré de llogar una altra moto aquí al poble del costat per anar fins al meu poble. Bueno, un merder. Volia llogar una moto barata i al final m'han acabat fotent la multa i a sobre de la multa ara n'he de llogar una altra, vull dir... que vaya tela, tio. Per cert, l'entreno molt bé, m'ha agradat moltíssim i ja tinc ganes de fer l'entreno de demà al matí. És molt més tècnic tot, molt més ben plantejat, molt més ben explicat, amb bons professors, hi ha nivell, les instal·lacions estan bé, vull dir que per això estic molt content. Yeah, you are kicking it. No, I was trying kicking. I don't know when you try to. Come on. No. Bé, doncs ja són les 12, estic aquí a l'hotel, hi ha el company francès a fora a la terrassa i ja heu vist que avui ha estat un dia bastant liat amb les motos. Primer m'han ficat una multa per no portar casc i després la moto que he llogat per 7 dies va i se'm xafa i l'he hagut de deixar tirada allà a 30 minuts de l'hotel en què estic ara i llogar una altra moto per poder venir fins aquí. Demà he d'anar a entrenar a les 8 del matí, em llevaré a les 7 més o menys, o sigui que després de l'entreno anirem als que m'han llogat la moto, que ja he estat parlant, i anirem a mirar aviam què fem, aviam com la portem cap aquí i tot, perquè el que li ha passat és que s'ha quedat sense bateria. El francès marxarà també d'aquí de Phuket, la illa aquesta tan grossa a la que estic, i anirà cap a una altra banda, o sigui que jo no podré quedar-me aquí sol perquè aquesta habitació és molt cara i hauré d'anar a una altra zona de la illa que segurament és més barata, bueno no, segur que és més barata, ja ho he estat buscant per internet i he reservat un hotel allà, és sense pagar, o sigui que puc fer cancel·lació gratuïta de l'hotel. Ja es veurà més o menys com va sobre la marxa, però de moment demà al matí entrenar molt d'hora, no m'he llevat tant d'hora encara, només pel dia dels elefants em sembla, i després arreglar el tema de la moto i canviar d'hotel i tota la pesca. Aviam si es compleix el que dic o no. Vinga, bona nit. Bon dia, falten 2 minuts per ser 7:45 i bé,
Ara el que faré serà anar fins al centre d'entrenament, on ahir ja vaig pagar per una setmana i tot, i després intentar solucionar una mica els problemes de la moto, i també tindria ganes de poder anar a la platja, suposo que tindré temps. Bé, són les 12:30 ja i he tingut bastants problemes amb la moto, l'entreno ha anat molt bé, però després de l'entreno he tornat a la ciutat on estava, a Patong, per parlar amb el noi que m'ha llogat la moto, i el tio, que és un holandès, m'ha dit que o li pagava 1.000 bahts o ell no venia amb mi a arreglar-me la moto o a mirar què tenia, que era problema meu, que la seva moto estava molt bé, quan m'ha vengut una moto que només fa que parar-se i ara ja ni tan sols s'engega. Per sort, poder l'holandès era mala gent, però els tailandesos aquí són molt bona gent, i he parlat amb una noia d'una botiga, la que em va llogar la moto ahir i tot, i ara estem aquí a un mecànic que m'han portat fins aquí i estem intentant arreglar la moto, aviam si ho podem solucionar. Però tot plegat està sent bastant complicat, perquè era tan fàcil com que l'holandès vingués amb mi i si era tan fàcil que m'arreglés la moto, però bueno, ja es veurà com va, ara ja ho aniré gravant. Got lost in the storm, my way. Couldn't pull myself together, and I'll be the first to tell you we were right. Oh, you were right, I'll try to say I'm sorry this time, but I want you to know that I was wrong. I know. Bé, doncs ja són les 3 de la tarda i segueixo tenint problemes amb la moto, anava a dir he tingut problemes, però no, encara en segueixo tenint. Es tracta de que la moto s'ha aixafat, té aquestes parts on s'han vist el vídeo aixafades, i ara ho he anat a parlar amb els que m'han llogat la moto, aviam què volien, si volien que ho canviés, si no, si aviam què fer, però el simpàtic que m'havia dit si no tornes aquí amb la moto, res, aquest no hi és ara, i he hagut de parlar amb la seva dona, una tailandesa, i ella m'ha dit que el millor que puc fer és deixar la moto allà, però amb totes les peces posades, que si el tio se n'entera s'enrabiarà molt, i demà al matí tornar aquí i tornar-los a dir aviam què fer amb la moto, que ell vingui amb mi i que vegi aviam què fer amb la moto. Però, bueno, està sent tot una bogeria, en fi. Ara aviam si tinc temps d'anar a entrenar, perquè vull entrenar a les 4, estic cansat, perquè jo pretenia entrenar i després descansar, però és que no he descansat, no he parat amb la tonteria. He fet 4 cops un trajecte de 30 minuts, ja n'estic fart, ara ho he de tornar a fer. En fi, vaig entrenar i després aniré a buscar un hotel. Tinc les coses aquí amb mi, no sé si es veu, perquè ja he marxat de l'hotel i me'n volia anar a una altra ciutat més barata. Aquí és tot caríssim i vull anar a un lloc més normal. Estic una mica ratllat, però bueno, suposo que ja em passarà mica en mica. Finalment són les 8 de la nit i bé, he tingut uns problemes de cal ample amb la moto, encara no està solucionat, i aquesta és l'habitació on dormiré durant aquests pròxims 4 dies. He agafat una habitació a un lloc que es diu Phuket Town, que és rotllo com la ciutat capital d'aquí l'illa, o no sé si és una ciutat a part, és igual. Ho vaig buscar per Booking i em va sortir més barata, és una habitació molt barata de preu i bé, guai. El problema de la moto no està solucionat perquè el noi de la botiga que me l'arreglava no ha tornat a ficar totes les peces a dintre, i com que el que m'ha llogat la moto és mecànic, no és molt maniàtic, es veu, i no vol que li toquin la moto gent tailandesa ni res, no ho sé. Total, que demà al matí em tindrà la moto amb totes les peces, podré deixar la moto a un lloc apartat de la botiga de recanvis i la botiga d'aquesta del mecànic, vaja, i hauré de trucar a la seva dona perquè vingui a buscar la moto. I després ells m'han dit que em donen una altra moto, perquè jo ara mateix estic pagant per 2 motos. És que ho he repetit tot 30 cops, però és que estic molt ratllat. Ara no, perquè tinc una habitació molt maca. I res, demà entrenar un altre cop i aviam si finalment soluciono el problema de les motos i puc veure l'illa, que estic a una illa que és guapíssima, té unes platges de cal ample i no he penjat cap vídeo, però perquè és que encara no he estat a cap. No m'he pogut banyar a la platja encara, amb la tonteria de la moto d'anar amunt i avall i tota la pesca. En fi, veniré a buscar un lloc per aquí per poder sopar i bona nit després, vinga, bona nit. Used to be so warm those days. I try not to remember. I got lost in the storm of my way.